El divendres passat al Caire es va celebrar una manifestació davant la seu dels Germans Musulmans, organització de la qual va ser dirigent l'actual president d'Egipte, Mohamed Morsi. Els manifestants protestaven contra els atacs propugnats per part de membres del grup estamentat i membres de les forces de seguretat contra periodistes i activistes en anteriors protestes. Aquesta vegada no va ser diferent de les anteriors, i la manifestació va acabar en un xoc entre manifestants i oposició, convertint el voltants de la seu en una batalla campal. Fa ja més de 2 anys de la caiguda de Mubarak, però el poble egipci segueix sense millorar les seves condicions de vida. La consigna de la revolució del 25 de gener del 2011, pa, llibertat i justícia social, segueix vigent. I els egipcis, malgrat la forta repressió de les forces de seguretat, continúen lluitant al carrer. Acabamos de sacar a Mubarak, pero el sistema corrupto está presente todavía. Y toda la gente que destruyó a nuestro país todavía está. Queremos sacar cada elemento de corrupción. L'exèrcit i els amics de l'antic règim segueixen disfrutant de privilegis, i les mesures repressives imposades per la política islamista de Mohamed Morsi fan que la situació al carrer sigui cada cop més tensa, fent que una gran part de la població senti que la lluita contra el règim establert tan sol acabi de començar. Les informacions que ens arriben són més aviat escasses, ja que la premsa que no pertany al règim està brutalment reprimida, sent les periodistes víctimes d'atacs per part de l'exèrcit i d'alguns grups islamistes. Les lluites obreres i les portades a terme per les dones són reprimides també, sense tenir en compte que van ser ells el que van induir la renúncia de Mubarak. Una de les grans protestes recents es deu a l'aprovació, per part del nou dirigent Morsi, d'una Constitució que no protegeix la llibertat d'expressió, el pluralisme religiós i que sotmet a les dones a lleis de l'Islam. Per aquests motius, la classe mitja i baixa persistirà en lluita contra el feixisme, tratant de separar el poder polític del religiós i intentar recuperar els seus drets.